El govern de la Roca, encapçalat per la seva alcaldessa, Marta Pujol, exposarà el proper dimarts, 12 de desembre, els projectes rellevants que està duent a terme i els que té previst realitzar durant els propers 4 anys. La sessió, oberta a tothom, se celebrarà al Centre Cultural i comptarà amb un temps reservat perquè els veïns i veïnes puguin fer preguntes sobre els temes exposats pel govern. Estaria com dividit en tres moments. El primer moment seria el d'explicació i rendiment de comptes del govern. El moment del mig seria el de debat, que aquest debat jo crec que si es porta bé pot ser un debat molt enriquidor, perquè de vegades des del govern veus les coses des de darrere la taula i una perspectiva del ciutadà et dona una altra visió que tu potser no l'havies enfocat. I després una mica doncs, les conclusions que es podria aportar, que es podria incorporar d'aquesta visió ciutadana. Serà la primera vegada que l'Ajuntament organitza una audiència pública, una figura recollida al Reglament de Participació Ciutadana que té l'objectiu de millorar la transparència del consistori. La idea del govern municipal és que aquestes trobades es puguin anar repetint cada cert temps en un nucli diferent del poble. La nostra voluntat i objectiu és explicar allò que estem fent. Al final tens un compromís, estem treballant moltes coses que potser no hem sabut explicar-les o encara no les hem pogut explicar, i allà és una mica dir, doncs estem fent això i en aquestes línies estem treballant. Per participar a l'audiència pública, l'Ajuntament recomana reservar plaça trucant al Centre Cultural. 7, 8, 9, 10.